salades, los descalços dins el mar, país de les marines, i el sol roig a les vesprades, catxirulos a les platges, i us dispentinant tonades, al país de cases blanques. El país de les rialles, i arraïm a les porxades, amb merlets d'olives negres, i un arròs fet amb costelles, al país de les costeres, i allà ulls i guitarrons, i la veu de les rondalles, pessigant les emocions, al país de les rialles. Al país de les rialles. Al país de la infantesa, il·lusions a les palpetes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles, al país que jo m'estime i guardé un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd.